No, perché? Perché no, al revés. Sóc un bèstia sempre bé. Però em vaig llegir 3 o 4 seguides, totes bastant bones. La meva era la més suau. Això, que va dir que estava com una regadora, després va dir que... A tu també va dir una cosa fantàstica. Sempre fa acudir. Ell sempre té una cosa, se l'ha d'entendre. Després que faci més gràcia o menys. No, però en aquest cas no era la conversa, diu tal, i com s'ha sortit superdivertit, tal, estava una regada, m'ho passo... Com? Perquè valoren. Jo sóc l'hiperindependentista, sempre té les frases, sempre té unes frases així. Alcalde separatista. No, separatista no, cultura. Independentista. No, separatista no. Vaig a buscar un moment al telèfon.